Òmnium. Molt bon dia, Sergi. Molt bon dia. Bé, en pocs dies ens veiem la cara més d'una vegada. Més d'una vegada, ara sí, sí, tant, no pots ben dir. Sí, sí, vas estar present al lliurament dels guardons dels Premis Literaris Jesús Catalonia el passat dissabte, i és que es va presentar aquest llibre que ara tenim a les mans, no? Sí, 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 efectivament. Durant aquest passat dissabte sí que vam fer la presentació d'aquest llibre, que es diu Funus Dertos Anorum, i que tracta sobre el món funerari de l'antiga ciutat d'Artosa, en aquest cas. Perquè déu-n'hi-do la història de la ciutat de Tortosa i les diferents, diguéssim, ciutats que han hagut abans de configurar el que és la ciutat actual, no? Sí, sí, sí. A veure, vull dir, per el que és la pròpia ciutat sí que han passat totes les cultures, hagudes i per haver, fent-lo símil, i bé, allò que sí que estaríem parlant, doncs, de l'antiga d'Artosa romana, Tortuja, Andalusina, per hi arribar cap a l' actual Tortosa. Per als arqueòlegs, com tu, el trobar-vos una petita peça, qualsevol incís del que podia ser la ciutat de Tortosa, suposo que és una mena de descobriment, no? Sí que és, bueno, sí que és tot un... Bueno, tot, allò que tal com dius, tot un descobriment, tot un estímul, que sí que ens aporta sempre molta informació per allà, bueno, per allà poder recopilar tot aquest puzzle que sí que conformaria, doncs, el nostre antic llegat del que seria, doncs, l'antiga ciutat. Qualsevol peça, qualsevol cosa, per petita que sigui, com ara això comentava, sí que sempre són molt importants. De vegades, Sergi, aquestes troballes fins i tot arriben a canviar una mica els conceptes que es tenien de la història fins aleshores. Sí, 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 perquè de fet... O com a mínim els varien, no? Sí que es poden variar o bé el que s'intenta fer sempre és això, a partir de tot el que s'havia fet fins al moment, perquè vull dir, ni que jo sigui arqueòleg i historiador, abans meu sí que havien vingut molta altra gent, que sí que també he fet estudi i recerca sobre el territori. Llavors, el que intentem fer nosaltres sí que és això, agrupar tota aquesta informació antiga, llavors entendre-la de nou a raó d'aquestes noves troballes, que és ja la manera com se pot avançar cap a la recerca, cap a la investigació. Molt bé, Sergi, avui al temps de l'entrevista ampliarem tots aquests coneixements que tens i a la vegada tot això que darrerament esteu realitzant, perquè avui passegem per Tortosa, t'hem vist remenar la terra, hem de dir que davant mateix a la façana principal de la catedral s'estan fent una sèrie de troballes i tu estàs allí. Sí, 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 des de fa un mes que sí que estem, bueno, que sí que hem tornat a treballar-hi, davant de mateix, doncs, de lo que seria la pròpia façana de la catedral, que ja vam estar, bueno, des de la Rovira i Virgili, des del grup de recerca Seminari de Protohistòria i Arqueologia, som els que portem des d'aquest any passat, que quan ja van començar les intervencions, a fer ja tots els sondejos arqueològics. Llavors, a partir de totes les troballes que sí que es van realitzar durant el passat estiu, sí que es va decidir des del propi Ajuntament de Tortosa que durant el mes d'abril faríem unes petites cales per allà intentar treure més informació sobre un parell de punts concrets d'aquesta intervenció, que són la muralla, per una banda, i l'altra és la troballa que sí que van fer, doncs, a última hora del passat estiu, que sí que es tractaria, doncs, d'un possible edifici religiós del qual en conservem, doncs, l'absis. I ara el que estem treballant són en aquests dos punts, per intentar treure més informació i llavors veure sobretot de quina època és concretament, i bé, vull dir, realitzar tot l'estudi que sí que es pugui fer durant aquest temps, per ja saber moltes més coses. De tot això i de moltes coses més interessants avui al temps de l'entrevista amb Sergi Navarro Just. Òmnium. L'entrevista. Avui al temps de l'entrevista, com sabeu, tenim la presència als estudis de la ràdio de Sergi Navarro. Anem a escarbar una mica la història i a la vegada anem a trobar moltes coses d'aquesta ciutat romana que es deia Tortosa. Sergi, de nou, bon dia. Bon dia de nou. Abans voldria que em fessis una pinzellada de lo que va ser Tortosa, la ciutat de Tortosa. Tortosa va ser un municipium, el que seria actualment, doncs, una ciutat de mitjanes petites dimensions, que sí que, bueno, que sí que actuaria tot el seu radi, doncs, de influència que faria totes les comarques que actualment formaria les Terres de l'Ebre. A la vegada suposo que una ciutat important de l'època, en sí, el sentit
com te diria, de comunicacions, perquè tenim una autopista amplíssima, no? Sí. Som ja, som això, el que era lo de l'antiga autopista de l'antiguitat sí que passa per Tortosa. Som pioners en qüestió d'autopista a les Terres de l'Ebre, no? Exactament. Sí, perquè de fet Tortosa sí que té les dues coses. Per una banda, el que era la via terrestre, la via Augusta, que sí que tenia parada de Tortosa, i llavors tothom que volia seguir el trajecte fins a Sagunt tenia que passar per Tortosa. Llavors, però, això és la via terrestre. Llavors, per la banda fluvial, evidentment, tenim aquí el que comentaves tu, tenim una autopista fluvial que s'aporta cap a l'interior de lo que seria la zona de la vall de l'Ebre fins a Saragossa, i totes les mercaderies, tant d'entrada com de sortida, passaven per Tortosa. Era això, tant el punt de recepció de les mercaderies, tant d'Itàlia com de la resta del Mediterrani, tant d'Orient com d'Occident, i llavors també totes les mercaderies que sí que sortien des de la vall de l'Ebre, posem per cas des de la Rioja, des de zones de Lleida, i això tothom tenia que creuar l'Ebre cap a Tortosa. De fet, moltes de les informacions que tenim a nivell arqueològic sí que ens passen sobretot pel que són els materials, sobretot el que serien lo de les àmfores, això que no estigui massa basat en aquesta terminologia, seria un gran contenidor, com ara una gran gerra de terrissa, que sí que servia per allà contenir oli, vi o veia diferents productes. També el que s'hi ficaven sí que eren salaons, que és el que seria el peix per allà consumir-lo a gran distància durant bastant de temps. I bé, moltes d'aquests productes també sí que recalaven a Tortosa. I nosaltres, tot aquest material arqueològic, encara que sigui, diguem, bastant efímer, sí que el podem trobar a les excavacions, i llavors també podem saber què era el que se comerciava a la pròpia Tortosa. Curiosament, Tortosa, el que és actualment Tortosa, tenia connexions internacionals, com us estàs dient, sobretot a l'imperi romà, que podríem dir que era l'imperi en aquell moment, diguéssim, del planeta. Parlar de romans era parlar de tot el món, no? Sí, parlar de romans significava això. Vull dir, si ara avui en dia tenim ficat al cap el que seria el tema de globalització, a l'època romana ja diguem que estaven globalitzats en aquest sentit, perquè de fet en qualsevol banda de l'imperi tothom parlava llatí més o menys millor que l'altre, excepte Roma, que sí que parlaven el llatí que tocava, però bé, tothom sí que se podia entendre amb aquesta llengua, que seria com ara el nostre anglès d'avui en dia. Això pel tema llenguatge, però llavors pel tema també cultural, religiós, econòmic, vull dir, arreu de l'imperi romà, des de les illes britàniques fins a les costes del Mar Negre, passant per Egipte fins a Tunísia, tot el territori sí que estava romanitzat. I llavors el que et comentava del tema de la globalització antiga, ja la podem trobar a l'època romana, no és una invenció dels nostres dies. De vegades ens pensem que hem inventat, no?, el diccionari, i aquest diccionari. Hi ha força dècades i segles que està inventat. Sergi, hi ha una cosa curiosa. Fins a quin punt la Tortosa romana era una ciutat important? Els documents per als historiadors, per als arqueòlegs, com la situaries a la Tortosa en l'època? Com a ciutat i en aquests moments, en tota la documentació, en tot el que teniu, podem considerar que era una de les ciutats més importants de la península? O de l'àrea mediterrània, per exemple? De l'àrea... En grandiositat potser no, però en comunicacions... No, a nivell... Clar, volem que sigues clar. No volem agranar pac a casa, no, Sergi? Sí, el que has de pensar és que, vull dir, Tortosa en aquest cas sí que té un altre competidor al costat, que és Tarragona, que és la capital del territori. Clar, l'imperial... La capital imperial sí que la tens a Tarragona, però a veure, totes les ciutats que sí que s'hi situen al seu voltant, en aquest cas Tortosa, però també podríem estar pensant en Barcino, en Barcelona, que durant aquesta època sí que no tenia la importància que té actualment, sinó que seria una ciutat com la pròpia Tortosa, que són ja ciutats eminentment comercials dedicades al comerç marítim o al comerç fluvial, com és el nostre cas, i el que sí que és molt similar al resto de les ciutats peninsulars i de les ciutats de la costa catalana seria tota la, bueno, tant la,
tant la pròpia fesomia doncs, de la ciutat com també tot el que seria totes les, diguem-ne, infraestructures d'aquesta ciutat. Per exemple, avui en dia sí que podem dir, perquè de fet ja hi ha proves reals, diguem-ne, arqueològiques, que sí que podem parlar de que sabem que... Que són dignes de confiança. Que són dignes de confiança i llavors per la qual podem dir que sí, que Tortosa era com la resta de ciutats iguals. Tenia el seu fòrum, tenia els seus temples, tenia la seva zona, o sigui, la seva zona comercial, tenia totes les seves cases, totes les seves seus jurídiques, administratives, i bé, funcionava com totes les altres ciutats d'aquest territori. I llavors l'altra cosa important que té la ciutat seria això, que sí que estructurava tota aquesta zona territorial. Sí que era l'encarregada doncs, tant de tota la gent que vivia doncs, a les viles, als llogarrets, als, diguem-ne, masos, per fer la comparativa, que sí que es trobaven doncs, arreu del territori, vinguessin des de Vítem fins a Sabot, fins a Mas d'en Verge, tothom tenia que passar cap a Tortosa. Si volia fer qualsevol tipus d'acte administratiu... Perquè a la vegada de la connexió del riu també servia de port importantíssim de cara a la Mediterrània, no? Perquè, podríem dir que el mar estava més proper a Tortosa del que està ara, no? Sí, el que és el que avui en dia sí que en diríem, bueno, del que teníem del Delta de l'Ebre, en època romana sí que no el tenien com a tal, sinó que el que serien tant la punta del Fangar com la punta de la banya, sí, doncs ni una ni altra punta sí que les trobarien doncs, a l'època romana, sinó que teníem el que és la zona de... el que és la zona costanera pràcticament fins a Amposta, pràcticament, perquè ens fem aquesta idea al cap. Llavors això, vull dir, el que comentaves tu, tot el tràfic fluvial i tot el tàfec marítim, tant els grans carregaments que portaven, com ara deia abans, àmfores, com el que portava també fins i tot el que serien materials nobles. Com ara... Sobretot l'oli, el blat i sí, tots els productes sí, sí, que tot... imperaven en l'època, no? Sí, sí, però vull dir, més enllà d'això, del sí, que és el sí, sí. producte comestible... De consumir... De consum, també, sí. Tot el que és altre producte, tant el producte de luxe, com ara el que seria doncs, el propi marbre... Ah, és el que et volia preguntar, quin producte de luxe sí, tenien en aquella sí, època sí. la gent. Per exemple, el que és el marbre que s'exporta de totes les pedreres que allò que sí que estan situades arreu del Mediterrani, des d'Egipte fins a Turquia. Llavors, cada una d'aquestes pedreres, que són marbres de diferents colors, que cada un d'ells val un cert preu i contra més bonic és, encara puja més el preu, doncs molt d'aquest material sí que passa per Tortosa. Llavors, se queda aquí, la ciutat. Per molt que tinguem el Brocatello, el que seria el Jaspi de la Cinta, que sí que és important a la ciutat, i llavors, de fet, durant els segles primer i segon, hi ha tota una indústria tant de consum com de exportació d'aquest marbre arreu de la Mediterrània, també n'arriba molt d'aquest marbre que sí que té molt de valor cap a la ciutat i llavors també cap a les altres ciutats que sí que van seguint el curs del riu. De fet, a Saragossa sabem que arriben materials que venen des d'Egipte. I llavors també sabem que a Tortosa també n'arriben d'aquest tipus de materials importants. Bé, Sergi, la veritat és que tenim aquest llibre obert i com sí. la ràdio és tot allò que puguis imaginar, ens anem a ficar una venda als ulls i anem a esgarrapar una mica amb el temps. Per exemple, este món funerari de la ciutat de Tortosa. Ens presentes un llibre que va ser guardonat amb la 24a edició del Premi d'Història Enric Bayarri i Bertomeu, i és un llibre que ara es va presentar el passat dissabte sí, i que el seu contingut pensem que és força interessant, per això estàs tu avui aquí, sí. perquè mos comentes coses personalment mos interessen i a la vegada crec que als nostres oïdors també els interessa conèixer la nostra història. Aquest llibre està replet de fotografies i de troballes. Comenta'ns una mica el contingut d'aquesta obra. De fet, el llibre del que tracta és tant de la vida com la mort a l'època romana. De fet, la mort sempre ha tingut un paper important també en la vida. La mort ha tingut un paper molt important. Forma part sí, de la vida, sí, sí, no? Sí, forma part de la vida. Vull dir, sense la mort tampoc podríem entendre la nostra vida. I nosaltres com a humans, a partir d'aquesta manera, sí que fa una cosa que portem ja lligada doncs, a la nostra persona. Fa una cosa intrínseca, sí, allò que se li vols dir fins i tot. Perquè tenim la certesa de que algun dia o altre sí que haurem d'acabar morint. En aquest cas.
Llavors, el que tracta el llibre seria això, doncs aquesta dualitat, tant de la vida com de la mort, llavors ficada cap a l'època romana. De fet, el que és les notes introductòries, que sí que es poden trobar doncs, al principi del llibre, del que tracten és de, de tot el ritual, del, bueno, tant de l'enterrament com del sepeli, que sí que es realitzava a l'època romana, tant de les celebracions, perquè també era una celebració, el fet de que una persona bé, arribés fins al final de la seva vida. Vull dir, no és com ara avui en dia, o fent la comparança des de principi de segle, de que era, tothom tenia que anar de dol, que era una cosa molt feixuga. No, vull dir, l'època romana era una cosa que sí que... És a dir, que les modes han variat una mica amb els segles, dels rituals? La forma dels rituals, sí que han variat amb els segles, perquè de fet a l'època romana el que és el sepeli, el que és el fet de que una persona s'acabi morint i llavors pues, aquesta persona s'acabi portant cap a la seva tomba, fins a la seva última llar, per dir-ho així, sí que han variat molt, perquè si fem la comparança avui en dia, quan una persona estimada sí que arriba fins als finals dels seus dies, sí que és tota una tragèdia, per dir-ho així. Vull dir, és un fet bastant dolgut per la família, que és una cosa que fins i tot sí que et diria que s'intenta amagar el més que es pugui, mentre en època romana no, era un fet quotidià. Llavors, pues bé, veure una família que portava doncs, la seva persona estimada cap al cementeri a ple dia, era una cosa normal, com el que anava doncs, als banys a banyar-se, vull dir, fent aquesta comparativa. I llavors, sí que és el que deies tu, al llarg dels segles, aquesta temor... T'atreveries, Sergi, a dir que hi havia més acceptació de la mort que avui en dia? Sí, perquè no era una cosa que li tinguéssim un cert tabú. Mentre avui en dia, quan parles de mort, parles de vull dir una paraula que... De tragèdia. Fins i tot allò que t'acosta a pronunciar. Sí. No, sobretot a l'època antiga, era una cosa quotidiana. Era com el nostre respirar, com aquell que diu. I no és una cosa que se li tingués molta por, molta cosa. L'únic que sí que et tinc que dir és que cada una... Bueno, a veure, se feien tots els rituals funeraris, se feien moltes celebracions, i llavors el que sí que hi havia són unes divinitats que són els déus mans, que són els encarregats de vetllar pel difunt. Llavors, clar, hi havia la contrapartida, perquè si tu no, diguem, feies les ofrenes que tocava cap a aquestes divinitats, podia ser doncs, que aquestes divinitats, doncs bé, sí que te volguessin doncs, algun mal cap a tu. O que fins i tot doncs, la persona que havies enterrat doncs, se convertís doncs, en un mal... Doncs amb un mal esperit. Doncs amb una mena no de fantasma maligne, que sí que descansi en pau i llavors que porti la desgràcia cap a la família. Llavors el que s'intentava és això, de bé, acontentar els déus mans, acontentar doncs, els difunts, perquè tant els vius com els morts quedessin en pau i llavors no poguessin tornar cap a... Molt bé, escolta, el llibre recull una sèrie de làpides. A mi me va cridar molt l'atenció el passat dissabte quan fèiem la presentació d'aquest llibre, Sergi, que bé, la cosa no passa únicament avui, que de vegades visites un cementeri, no?, i veus panteons i veus altres làpides o creus senzilles. En aquella època també es notava quan una persona moria i era de casa bona, quan era ric sí. I quan venia, diguéssim, ho era pobre, no? Sí que es notava, i molt, de fet. És a dir, que aquesta moda no ha canviat massa, aquesta no? Aquesta moda sí que no ha canviat gens al llarg de tots aquests segles i tots aquests anys, al contrari. En quin fet se notava en aquella època de la dertosa romana? De fet, el que es nota, i és el que apareix en el llibre, que són el... De fet, el que tenim més ben conservat d'aquesta època sí que són totes les làpides. Que moltes d'aquestes actualment se poden veure doncs, en el Museu de Tortosa, que sí que les tenen conservades i moltes que estan, bueno, que estan de cara al públic. I llavors sí que podem saber si una persona doncs, en vida havia allò que havia sigut important o bé, fins i tot s'havia bueno, pogut fer-se més rica. Que era, perquè, de fet, moltes d'aquestes làpides sí que són de lliberts, que són els antics esclaus, que són de primera generació, segona, o fins i tot doncs, de tercera, que doncs, al llarg del temps sí que s'havien pogut tant comprar la seva llibertat com ja fer-se persones lliures. Llavors, sobretot el que passa doncs, amb els lliberts, que són de les que n'hi ha més, aquí a Tortosa, a Tortosa, són això, intentar mostrar el que és la seva riquesa doncs, una vegada morts. És a dir, mireu, jo
durant els meus pares, els meus avis, allò que sí que van ser esclaus, però ara ja nosaltres sí que podem, bueno, sí que podem manifestar de que podem fer-nos aquesta làpida, podem fer-nos aquesta tomba, perquè has de pensar, fent la, també la comparativa cap als nostres dies, que qualsevol d'aquestes làpides tampoc eren gaire barates. Vull dir, potser una làpida de les més així elaborades sí que es podria costar entre uns 15 i 20.000 euros, perquè fem aquesta idea. Comparant actualment amb el diner. Comparant actualment, no? Sí, sí. Llavors, si nosaltres mirem el nostre sou d'avui en dia, i llavors penses 20.000 euros... Déu-n'hi-do, però... Són això, tot un esforç, tot per un estalvi... Per amor i Déu-n'hi-do, el que hi té gastant, sí, la làpida, no? Sí, sí, sí. Escolta, Sergi, per què no mos descrius una mica el títol? Funus Dertosonorum. Dertosanorum. Dertosanorum. Aquest és un... Sí que és un títol que és una mica difícil, potser. Bé, perquè no hi estem acostumats perquè no estem acostumats al llatí. A pronunciar-ho. De fet, està ficat amb el sentit d'agafar la paraula funus, que significa funeral, que és la, bueno, que és la paraula llatina, el funus, que sí que ha derivat cap als nostres dies, cap a la paraula funeral. I és el... I és una mica tota la idea que sí que porta el llibre, de lo que són els funerals, doncs, de la ciutat d'Artosa. D'Artosa i Dertosanorum. Norum significa de la ciutat de D'Artosa. Mm. Serien els funerals de la ciutat de D'Artosa. I posats a preguntar, en la portada del llibre apareix la imatge d'una làpida. Concretament, què hi ve a dir aquesta làpida? Aquesta làpida sí que és interessant, i de fet és l'única que pertany, doncs, a un soldat, que sí que està conservada, doncs, al Museu de Tortosa, i el que ens ve a dir és que, doncs, un soldat de la, doncs, de la flota imperial, que sí que anava dalt d'una, bueno, doncs, d'una nau de guerra, que sí que van, bueno, allò que sí que devien fer parada, doncs, a la ciutat de, doncs, de D'Artosa, sí que va, doncs va trobar la mort a la ciutat. Parada i fonda? Sí, sí, exactament, parada i fonda i del tot, en aquest cas. Llavors, el que sí que és important és que, doncs, aquest personatge no és de la ciutat, sinó que és un personatge que és de Còrsega, perquè la pròpia làpida sí que ens ho diu, que la seva nació sí que és de Còrsega. I llavors sabem que, a part de ser de Còrsega, venia des de Ràvena, que està situada, doncs, a la península itàlica. Llavors, sabem que era de Ràvena perquè ens dona moltes dades sobre doncs, aquesta flota naval, sobre la nau que sí que tribulava, i llavors fins i tot sabem qui eren els seus hereus, perquè el que realitza la làpida no és pas ell, sinó que són tant la seva dona com ara, doncs, el seu company d'exèrcit. A fin de comptes, eren els hereus, perquè moltes d'aquestes epitafis, moltes d'aquestes làpides, sí que els acaben, doncs fent tant els familiars, serien els pares, els hereus. Llavors, de fet, en molts casos, el que ens trobem són, sobretot aquí a D'Artosa, són els, diguem-ne, hereus d'aquestes persones els que acaben fent la làpida. I llavors també, sobretot el que n'hi ha més, sí que són, doncs, de les dones, de les esposes d'aquestes persones, que són les que fins i tot posen, doncs, al final d'aquesta làpida, que elles sí que ho van pagar, la làpida, amb els seus propis diners. Yeah. I llavors te queda allà marcat. És allò que en testament ja deixen una mica el que s'ha de fer després de la mort. El que s'ha de fer després de la mort, sí, sí, sí. Sergi, n'hi ha moltes de làpides, però a tu especialment, com a arqueòleg, n'hi ha alguna que t'ha fet una gràcia especial, no? I allò que t'ha cridat l'atenció i que en un moment donat podríem comentar, no? Bueno, esta la poses en portada, suposo que et va fer gràcia. Sí. Aquesta la vaig portar, bueno, sí que la vaig posar en portada perquè és la més així, diguem-ne, que se'n va una miqueta de la línia de totes les altres, perquè és l'única, bueno, que és l'únic representant, doncs, d'un personatge militar a la ciutat, perquè de fet la resta de personatges que sí que ens apareixen a les làpides o són fills de, bueno, fills de persones que s'havien mort de bastant joves. De fet, la mitjana d'edat d'aquesta època, estem parlant entre els segles primer i tercer, el que seria per als, doncs, per als infants, hi havia molta mortalitat infantil. Clar, hi havia molts més naixements, però clar, un tant per cent molt important moria. Un tant per cent molt important moria. I llavors moltes de les làpides, que sobretot sí que es tracta, doncs, de personatges, doncs, de persones joves, doncs la majoria sí que es marca això, entre els 14...
20, però no massa més d'edat. Llavors, de fet, la que única que sí que ens diu que sí que es tracta doncs, d'un personatge que era d'una edat més avançada, només es posa 40. 40 i poc, si falta un poc, que no s'ha acabat de veure doncs, bé. És a dir, que una persona als 40 anys se considerava una persona gran, ja? Sí. Molt gran? Sí, sí, però a veure, tampoc te facis aquesta idea del tot, no, perquè, ja. Perquè sí que el que seria això, la mitjana d'edat, o diguem-ne esperança de vida, sí que se situaria al voltant dels 40 anys. Això no vol dir, ni tampoc treu... Que la seva imatge fos d'una persona gran, vella, no? Sí, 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 però que també tinguis persones que fossin de 50, 60 i fins i tot de més edat. Però el que seria tota la comparativa al llarg de les persones i això, més o menys l'esperança de vida situaria això, vora els 40 anys. Sergi, si hi ha alguna cosa... El que em deies tu sobre la làpida, potser sí. La més representativa de totes, és la làpida de la barca, que aquesta sí que apareix al llibre. Té i un valor... Més... Aquesta sí que té un valor i és molt, molt atractiva de veure, perquè de fet potser és l'única que sí que està conservada íntegrament, perquè moltes de les altres tenim la desgràcia, sí, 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 per dir-ho així, de que no s'han conservat senceres. A vegades només hi ha un petit fragment d'una, tenim un tros de l'altra... I però... de vegades s'han fet servir també de parets d'edificis, no? I de vegades, no? Sí, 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 perquè la majoria d'aquestes, vull dir, si no el 80%, pràcticament totes... Durant anys el reciclatge, anys, en aquest cas... Durant anys el reciclatge sí que era el que estava a l'ordre del dia, i tant. Sí, sí. Molt bé, Sergi. Si alguna cosa identifica l'època romana són les àmfores, jo penso que és una icona, si volem identificar tota una època, el dibuixar una àmfora. L'àmfora va tenir un paper importantíssim i n'hi ha moltes de troballes d'àmfores, no? Sí, sí que n'hi ha moltes de troballes d'àmfores. Aquí a la ciutat sí que en tenim per donar i per vendre. Al igual que moltes altres ciutats d'aquí, tant de Tarragona com d'això. Però sí, sí, el que era el contenidor per a excel·lència sí que era l'àmfora. Bé, m'agradaria saber a qui va destinat concretament este llibre. És un estudi, és una recerca d'informació, de troballes, i a la vegada és un estudi que haurà de tenir una continuïtat, perquè... Sí, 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 sí. Perquè no s'acaba aquí, no? No, ni molt menys, perquè de fet... De fet, ja ho fico doncs, en alguna part del llibre, em sembla que és cap al final del llibre, que sí que falta encara molta cosa, vull dir, queda encara molta recerca per fer, tant ja sobre la ciutat com ja, diguem-ne, específicament sobre el tema del camp funerari, perquè tenim moltes dades, ara ja podem ficar moltes peces sobre el taulell de la ciutat i ara ja podem ja pensar com era aquesta ciutat. I els cementeris, la gent que s'enterrava, estaven sí. barrejats o hi havia també de primera, de segona i de tercera? Això... No està molt clar? O... Això, en el nostre cas, encara no està molt clar, però t'he dit que per altres... Ho dic jo perquè els vaixells, sí. per exemple, el Titanic, també estaven los de estaven primera, de primera segona i els tercera. Altres que estaven soterrats, sí, no? Sí, sí, sí. El que s'intenta fer... Tot i que Tortosa encara no hem pogut trobar perquè no s'ha donat el cas, és que a el que serien les vies principals d'entrada de les ciutats sí que es col·locaven a banda i banda d'aquesta carretera doncs les tombes dels personatges més rics, en aquest cas. Més il·lustres, podríem dir, no? Que era, de fet, el que s'ho podia pagar. Clar, perquè tothom al entrar a la ciutat sapigués que allí... Sapigués que hi havia doncs, aquest personatge o tal altre, i llavors s'havia fet erigir doncs, el seu monument funerari, que no era pas qualsevol cosa, vull dir, era la gran tomba sumptuosa que quan ja venies tu des de l'altra ciutat sí que la veies i deies, carai, no?, aquesta persona, qui era? I això, i llavors també moltes d'aquestes tombes el que es diuen és que el que són els vianants, vull dir, la gent que estava ja de pas d'una ciutat cap a l'altra, era que fessin doncs, una mena de pregària per ells. En aquest cas, era que diguessin doncs, el nom del personatge, que li diguessin salut, i també doncs, altres coses curioses, no de Tortosa, que això ja... Generalitzades. Sí, perquè, per exemple, sabem de Roma que n'hi havia una que és bastant divertida, que diu que el que vagi a diguem-ho mal dit, doncs el que vagi a cagar a la tomba d'aquest personatge... que se quedi sec. Bueno. Que són d'aquestes coses que ja
que ja clar, que col·locaven a les tombes. Déu-n'hi-do, quan un tenia les seves necessitats, anava una mica lluny de Montguard, sí. No? Sí, sí. Vull dir, perquè es duquem, bueno, perquè es duquem compte d'això, de que quan parlem de tombes, a vegades parlem de coses molt, molt així, diguem, molt... El que volia dir d'una forma o de l'altra, respecte a la persona. Sí. Bueno, doncs el respecte em sembla molt bé, que l'hem de tenir. Escolta, podríem aprofundir molt més de l'obra, que repetim, va tenir la 24a edició del Premi d'Història Enric Bayarri, però també ens agradaria, Sergi, conèixer una mica, ja abans d'acabar l'entrevista, les troballes que en aquests moments esteu realitzant a la façana principal de la Catedral de Tortosa, que hi ha un recinte i allí han sortit, bueno, ha sortit moltes coses. Ha sortit moltes coses, sí. Eh? Sí, i continuen sortint? I continuen sortint. Per exemple, la darrera troballa que ha sortit, això una mica important, quina ha estat? Bé. Encara potser no està fet l'estudi, però... Fet ara sí que estem ara finalitzant el que és la campanya d'enguany, d'aquest primer mes, que és el que teníem ficat en ment. I ara ens hem centrat sobretot en el tema de la muralla, perquè fins a ara el que ens passava a Tortosa és que teníem alguns segments de muralla, teníem alguns indicis, però no l'acabàvem de situar per cap banda. Sabíem on estava la muralla medieval, però no sabíem on estava la muralla romana. I ara l'hem pogut col·locar, perquè l'hem pogut trobar. I ara, de fet, tenim 40 metres de llargada de muralla romana conservada. De moment, aquesta muralla, que és el que hem intentat fer ara, sabem que és una muralla que és del segle, diguem-ne, quart cinquè, i ara el que estàvem provant de fer, fent la recerca, fent les intervencions, era ja aprofundir en aquesta muralla, per ja intentar saber si abans d'aquests segles sí que hi havia una altra muralla d'època anterior, o bé com ja funcionava aquesta muralla amb el temps. Això per una banda. Llavors, per l'altra, que és ja també que sí que ha sortit publicat als medis, i sí que es tracta de l'absis d'un possible edifici religiós. De moment encara estem, diguem-ne, amb bastanta prudència, perquè l'interrogant continua estant perquè les dades apunten cap a una direcció, però ara hem d'acabar de mirar-ho assentats en una taula, amb calma, mirar-ho bé, i llavors treure tot l'entrellat d'aquestes troballes. Molts dels ciutadans s'estaran preguntant, i això durarà molt de temps, tenim un projecte i una data determinada d'execució? De fet, la veritat, si te soc sincer, nosaltres... L'interrogant també és gran, perquè nosaltres com a... Si te soc sincer, vull dir, nosaltres com a arqueòlegs sí que voldríem fer tota l'excavació, fer tota la musealització, però són d'aquelles coses que s'han de... Vull dir, també s'han de parlar, s'han de trobar els punts comuns entre el propi ajuntament, entre les pròpies restes que tenim allà i entre els propis serveis territorials de patrimoni, perquè moltes d'aquestes restes sí que són importants i, de fet, s'haurien de conservar, però bé, s'ha de trobar el consens entre totes les parts. Molt bé, Sergi, t'agradaria afegir alguna cosa més, perquè tenim aquí un tema, una cançó, de tant en tant recuperem cançons, diguéssim, de la discografia catalana, i per lo tant tenim, ja que és època primaveral, tenim un cirerer florit que suposadament dins d'uns mesos tindrà cireres, no? Vols afegir-hi alguna cosa més a l'obra? Jo el que diria... El que diria als oients que sí que ens estan escoltant és que aquesta obra el que intenta ser és una miqueta, sí que agafa molta part de recerca, molta part científica d'arqueologia, però sí que està pensada també cap a la divulgació. Vull dir que tothom se pugui agafar-se l'obra, allò que pugui mirar-se, pugui col·legiar-lo i que pugui conèixer una miqueta el nostre origen. Exactament. Vull dir, no és una obra molt, molt tècnica, perquè no era la meva intenció, sinó que pugui arribar cap a tots els públics. Suposo que aquesta obra, Sergi, amb el temps s'anirà ampliant, perquè... Sí, amb el temps anirem afegint apèndixs i annexos o fent un altre volum. Això ja sí que ho dirà el temps, ja veurem com anirà. Molt bé, Sergi Navarro, just gràcies per compartir el nostre temps de ràdio.
Amics, el temps no dona per a més. Gràcies a l'entrevistat que avui hem tingut amb temes interessants. Moltes gràcies. Què tal l'entrevista? Tu has passat bé? I tant, sí. I a tots vostès, gràcies per ser còmplices del nostre temps de ràdio.